que el descobridor amb Joan Colom i Bertran. Suposo que el llibre no l'he llegit, però no l'he llegit encara. Quina edat tindria quan va arribar a Amèrica? Seria aquests 40 i un? No, és un home més gran. Quan arriba a Amèrica tindria sobre uns 70 anys. Ell, de fet, en Colom pensa que mor de vell. Tots els comunistes parlen que diuen d'un home que mor d'una gran bellesa. Ell mateix està 2 anys morint-se. 2 anys que diu: una sort tinc de les nits que us puc escriure una carta perquè a la nit se'm veiu una mica la mà, i les puc escriure de nits. Està 2 anys morint-se de vell. Ell es compara també amb Abraham i amb personatges de vora de 100 anys. I de fet un home d'uns 60, jo diria, no sé, recordo, em sembla que 68 anys potser. Quan torna a Barcelona, el pare Casas diu que va tornar un home de presència venerable, cabells blancs, com els senadors romans, i una persona gran, bella, venerable, cabells blancs, com els senadors romans. O sigui, veien en ell un home venerable, o sigui, un home de 40 anys no és un vell venerable, entre altres coses, perquè jo tinc 40 anys i no em considero un vell venerable, potser, no? Però vell segur que no. També tenim una visió deformada que pensem, un home de 70 anys que... No, conya, agafeu qualsevol home avui dia de 70 anys, jo veig que porta una vida plena, excepte perquè pel mig hi posem això de la jubilació i no, a 70 anys fins ara la gent, fins fa poc, la gent es moria treballant. En aquella època igual. I sobretot gent que no havia d'anar a cops d'espasa, ni a serrar arbres, ni a picar les mines. En Colom, si us hi fixeu, quan puja la vela aquella, baixa aquesta, són d'aquí, rema cap aquí, carrega, descarrega, cop de timó, apunta el que fa. O sigui, no té un desgast personal. Moltíssima gent es moria als 80 anys, aquella època, bisbes, notaris, arxivers, tot un set de gent de professió manual vivia molt. Però en Colom viu molt i tenim molta informació que em parla com un home vell, d'edat venerable, també. Llavors, aquest Joan Cristòfor Colom, on va morir? Segurament aquí a Barcelona, a casa seva, hauria morit. Hauria morit a casa seva, En alguns llibres diu que va morir a la seva casa del carrer Ample. Hauríem de mirar la seva casa del carrer Ample. I a més a més, perquè tots els viatges d'anada i de tornada els feia aquí a Barcelona, anava i tornada i venia a Barcelona, on s'havia de morir, no? Diuen a Valladolid, no, però Valladolid no hi tenia casa. Mentre uns diuen a Valladolid, els altres diuen a Sevilla, els altres, saps? És totalment coherent, aquest és un punt que s'hauria de treballar més, però estic totalment convençut, entre d'altres coses, perquè tenim informació d'on va ser enterrat, i la tenim amb documents de primera mà, no manipulats, que va ser enterrat aquí a Barcelona. En el seu moment donarem a conèixer aquesta informació, aquesta documentació, amb l'estudi corresponent d'on va ser enterrat en Cristòfor Colom. Bé, més preguntes? Ara que ja tens la hipòtesi arrodonida, faràs una novel·la històrica? No, ara m'avorreix no. Sí, m'avorreix bastant, de veritat. M'interessa més això, que no sé, em dona com aquest sentit que et deia, no? Que he començat dient que la història per mi de la reconstrucció de la història és com una reconstrucció personal. Sabeu que no sé qui va dir l'estat soc jo? Sí que va dir això, Lluís XIV, l'estat soc jo, doncs jo tinc una mica la sensació aquesta, la història soc jo. Per tant, refent la història del meu país, o la història en general, perquè tots d'alguna manera són part de la història, sigui del teu país o el país d'un altre, doncs tinc una sensació que també em reestructuro a mi mateix, no? I em sembla molt més interessant aquesta faceta de reelaboració psicològica o espiritual, no? Que no pas improvisar com s'acostuma a improvisar molt a la novel·lística. Però jo respecto, però m'apassiona més aquesta reconstrucció del passat. Hi ha una cosa, direm que sigui una darrera pregunta. Abans el Joan Sorqués ha comentat que hi havia recerques paral·leles. Entenc que suposo són recerques internacionals que s'han fet paral·lelament a la recerca que estaves fent tu. No sé si saps d'alguna cosa que s'estigui fent, saber en quina situació està aquest mateix estudi en les altres direccions, és a dir, altres hipòtesis que es puguin apuntar per altres llocs, suposo internacionals, no sé. No sé, de veritat, jo penso que acabo de sortir un llibre
sobre el quart viatge d'en Colom i que continuen defensant la història oficial. La història oficial continuarà sent, es continuarà retroalimentant, autoalimentant a ella mateixa pels segles dels segles. Amén. Perquè és que si no, no ho sé, és com un país la història oficial, és com un continent. Si deixes de creure-hi et quedes sense terra. Aleshores necessita, la història oficial es necessita ella mateixa per alimentar un munt de coses, per alimentar una mitologia, per alimentar unes fidelitats, per alimentar uns encadenaments sentimentals, per alimentar una unitat de destí de la història oficial, que també això no es parla gaire, però també la història oficial alimenta una unidad de destino, no? Aleshores, aquestes recerques hi seran sempre, i sempre s'autojustificaran perquè sempre consultaran les mateixes fonts. I aleshores una mica la intenció d'aquest llibre, i no sé si això l'editorial ho té present, però m'imagino que com a eventual possibilitat existeix, que és que es pugui traduir algun dia a l'anglès i aleshores ja en parlarem, no? Però jo penso que sí, que no hi ha d'haver cap problema si no hi ha un altre cop d'estat, perquè també és curiós, no? Que sempre que comencem a recuperar la nostra història ens passa una ensagaiada amb els militars, no? De fet és curiós que l'Ulloa es va morir quan començava, de circumstàncies molt misterioses al mig de la Rambla, quan anava a l'Arxiu Nacional de Catalunya l'any 36, que la història que defensava l'Ulloa i el Ferran Soldevila, s'ha de dir que no només era l'Ulloa, el Ferran Soldevila, en Valls i Taverner, tota una sèrie d'historiadors i d'arxivers molt competents d'abans de la guerra, després de la guerra defensen tot el contrari, no? O sigui, potser la guerra va tenir alguna cosa a veure en la comprensió de la història, no? En els llibres de text de la Generalitat dels anys 30 ja diuen que en Colom és català. A les bases de Manresa es diu que la història del descobriment d'Amèrica va ser manipulada per l'estat espanyol, o pels castellans, diuen ells. Doncs això ho deien a les bases de Manresa, vull dir, cap mena d'agrupació autodeterminista o nacionalista o catalanista explica la història diferent de la que han preparat els feixistes. Això també ajuda una mica a pensar. Senyor Campo, sí, estava ben entesa, però hi ha una només de rosa de premsa, els periodistes pregunten i estava responen. Perdó, ho fareu al revés. Un país que costa molt de llegir, hi ha un reportatge molt bo fet, que van produir per aquest senyor d'aquí, que es diu Vell, produït per aquest senyor d'allà, que es diu l'Escola Catalana d'Amèrica, una qüestió d'estat. Així es titula aquest reportatge, que bé que TV3 va tenir l'obligació de passar, no sé si algú de TV3 aquí m'ho podrà dir, per quina raó va passar a un dissabte una matinada de dissabte a diumenge a 2:45 de la matinada, després d'un Barça-Madrid, pel canal 33, després d'un debat sobre Isabel la Catòlica. Va dar la impressió, potser hi ha errors de programació que ignoro, però que van passar de mala gana. Pregaria, sisplau, un tema així, tan cabdal, tan important, que un tema audiovisual, que és com entren les coses de la gent, el poble i el públic, i entren bé. Evidentment, aquest llibre és una edició de 3.000 exemplars, o que llegiran, no sé, 5.000. No sé quanta gent podrà arribar a llegir aquest llibre, però evidentment el tema audiovisual ajuda a entrar molt a aquest tema. No és la televisió nacional de Catalunya, no defensa l'interès del poble català, no és interès del poble català saber la veritat de la seva història. Allà es demostra una sèrie de coses molt importants, escriu unes coses molt importants. Pregaria públicament, sisplau, a TV3 que passi una altra vegada aquest reportatge a horari de màxima audiència, sisplau. Són 70 minuts, tampoc dura tant, uns 60 minuts, uns 70 minuts un dia, per exemple, no sé. I pregaria públicament a TV3 que passi aquest reportatge en una hora de màxima audiència perquè la gent, en forma massiva, en forma prioritària, en forma total, de Senadoni de Catalunya, de què estem parlant, i pugui estar aquest tema. Res més. Si hi ha la Corporació Catalana de Televisió, ho transmeti, sisplau. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Sol, vostra Gracias.
repartit, però no sé si has arribat tard o sí, gràcies per la